L'Argilla Argentona es transforma en el Festival Internacional de Ceràmica. Un dels grans reclams d'aquest any és que l'artista i dissenyador Javier Mariscal ha signat el càntir d'autor. El nou Festival Internacional de Ceràmica d'Argentona arriba amb la voluntat d'incloure propostes artístiques més enllà del caràcter comercial de la venda de ceràmica. Així doncs, s'han programat dos grans espectacles de foc i fang i altres de dansa i música tradicional, a més d'aparadors ceràmics, exposicions, debats, tallers o demostracions de terrissa. De nou, però, tot el centre d'Argentona acollirà la venda de ceràmica amb més de 60 parades d'artesans que provenen de diferents punts d'Europa i el nord d'Àfrica. Tot un conjunt de novetats que volen servir per consolidar-se, créixer en nombre de públic i millorar el finançament del ja anomenat festival. Nosaltres creiem que tota aquesta part cultural que acompanya el que és el nucli de la fira ens servirà per posicionar-nos millor, per arribar a més públic i també, per què no dir-ho, per tenir millor finançament. Aquestes coses valen diners i hem vist que una font de finançament alternativa eren els ajuts que les institucions donen per a festivals artístics. Tots junts, doncs, jo crec que fem créixer doncs, aquest festival de ceràmica amb el renom, evidentment, dels artistes que ens aporta en Quim Larrea. Un dels grans reclams d'aquesta edició és el dissenyador i artista Javier Mariscal, que signa el càntir d'autor d'aquest 2024 i també el cartell del festival. Tot i confessar que no ha treballat activament amb la ceràmica, li va fer molta il·lusió rebre aquest encàrrec. Un càntir que per Mariscal significa moltes coses quant a material, però també a objecte. Ell l'ha volgut fer utilitari, amb tres grans ratlles blanques esgrafiades. Nosaltres, molt més abans de... però miles y miles de años que existieran las letras y los abecedarios, ya nos comunicaban gratejant, rascant, amb signes. No? Y aquestes tres ratlles està representant, bueno, de donar-li una decoració, perquè nosaltres sempre hem buscat la decoració i que t'està explicant que sota d'aquest color fang està el blanc, no? I que està brillant. Els carrers d'Argentona es tornaran a omplir d'argila i de ceràmica el primer cap de setmana de juliol del 5 al 7. Aquest any es continua també amb les exposicions, amb els tallers, amb les demostracions, tot plegat al carrer i en presència de ceràmica txeca. I és que el país convidat d'aquest any és República Txeca, que aprofitarà per mostrar tota la seva obra i estil en aquest festival.